Aquest divendres 22 d'abril, dia de la Pachamama, tenim massa flocs penjant a tot nivell. En el terreny internacional s'ha sabut que des dels primers dies de la invasió ucraïnesa va apuntar el periodista Vicent Partal amb la seva pissarreta. Moscou es troba empellogat a capturar el Donbass per unir-lo a Crimea i a Transnistria. En el terreny estatal, el cas de l'espionatge Pegasus ha originat titulars al Washington Post, tot i exigint una condemna per la flagrant violació de llibertats civils a Catalunya, mentre el Congrés dels Diputats rebutja investigar res al respecte. A les comarques centrals del nostre país sembla que no hi hagi res més a fer que estar pendents del partit del València Club de Futbol de demà i de si portarà o no la copa cap a casa. Altres ho estan dels moros i cristians i de les filaes i de la música de banda. Nosaltres sempre tan diferents i tan singulars. Així com haurem d'avançar.